El sènior masculí dels espartans de Granollers jugarà per primera vegada a casa una semifinal de primera catalana. Els granollerins es van imposar aquest cap de setmana al Poblenou B per 24-36 i d'aquesta manera certificaven la segona posició de la taula de primera catalana i, per tant, el factor camp a les semifinals. D'haver perdut, els espartans haguessin acabat la Lliga en quarta posició, havent-se de jugar al pas a la final a domicili. La victòria amb el Poblenou permet als granollerins acollir per primera vegada al Vallès Oriental una semifinal de Lliga, amb l'objectiu de conquistar el títol. Aquest dissabte a les 4 de la tarda, el club de rugbi espartans de Granollers s'enfrontarà al Sabadell, equip que ha acabat la Lliga en la tercera posició amb 39 punts, després de 8 victòries i 3 derrotes, a un punt dels granollerins, que han sumat 9 victòries per només 2 derrotes. L'altra semifinal enfrontarà els Senglars de Torroella, equip que ha acabat quart, i els Carboners de Terrassa, líders de la Lliga de Primera Catalana, amb només una derrota. Les semifinals seran a partit únic i els espartans parteixen com a favorits a emportar-se la victòria i, per tant, el passi a la final.